Pocs minuts abans de les 9 del matí, el president de la Unió Ciclista Les Franqueses, Toni Serra, demanava prudència als corredors del Gran Premi CAC7 Júnior, Les Franqueses Vila Europea de l'Esport 2024. I és que la pluja va fer acte de presència aquest diumenge per complicar la vida d'organitzadors i participants, que van haver de canviar el sentit de la sortida per evitar un tram inicial d'empedrat potencialment relliscós. Tot i la pluja, però, a les 9 en punt es donava la sortida a la prova, que va plegar Les Franqueses a més de 175 ciclistes d'arreu del món, entre catalans, espanyols, belgues i francesos, a banda de la selecció del Kazakhstan. Estem molt contents, hem tingut la pega, hem tingut la pluja, que feia falta que plogués, està bé que plogui, però hauria pogut a partir de les dues, però no. Hem hagut de fer unes modificacions a l'arribada pel tema de seguretat, però res, acabem de fer la primera volta i la cosa està sortint bé. Amb el gran grup en marxa, per endavant, 5 voltes a un circuit de 27 quilòmetres que havia de fer un parell de desviaments per evitar la zona d'obres de Corró d'Amunt. Uns desviaments que van portar la prova per carreteres interiors fins a Cànoves i direcció a Cardedeu per tornar a enfilar cap a Les Franqueses. Hem hagut de fer una mica de variació a Corró d'Amunt, hem entrat per Can Suquet i volia aprofitar per recalcar que aquesta carrera s'ha fet gràcies a la insistència i a la col·laboració per part de la policia local, que han tingut moltes ganes que es fes la carrera, i a Santi segur que hem mogut tot el que hem hagut de moure per poder fer aquesta carrera. El cotxe de la direcció de cursa es seguia de prop la cursa al mateix temps, en viu i a través de l'estreaming de la prova. El dispositiu de Mossos, àrbitres de la federació i organitzadors estava molt pendent de qualsevol contratemps, fruit de l'estat del paviment, força moll, tot i que sense problemes pels corredors. Ben entrada la segona volta, un grup de 9 ciclistes va escapar-se, obrint forat fins a posar un minut d'avantatge entre ells i el gran grup. Una situació que es va mantenir ben bé fins a la darrera volta, quan Adrià Pericas i Héctor Álvarez van canviar el ritme per trencar l'escapada i afrontar els quilòmetres finals en solitari. La victòria va ser per Pericas, que va entrar primer amb un temps de 3 hores 36 minuts i 8 segons, a només 6 segons d'Héctor Álvarez, que va ser segon. El podi el va completar Marcos Freire, fill de l'exciclista professional Òscar Freire, present diumenge. L'equip Purito Tadesan Núria va ser el guanyador per equips, mentre que Gerard Mora es va emportar el Premi de Muntanya i els esprints intermedis. Un gran premi CAC7 Júnior Les Franqueses Vila Europea de l'Esport 2024 que va ser tot un èxit i que va comptar amb la participació de l'exciclista professional Abraham Olano, seleccionador de Guipúscoa, i amb la presència del ciclista professional Andrei Amador.